L'Iberogé Palma de l'Alepora ha presentat avui el seu darrer fitxatge, Boris Barak. El jugador arriba procedent del Porto, amb el qual va firmar una mitjana de 10,2 punts i 5 rebots per partit. Amb el fitxatge de l'ala pivot, el club conclou la recerca del substitut de Jan, que va iniciar el desembre. Barak ja es va entrenar a Iorobaixa i podria tenir minuts aquest dissabte contra el Prat. Estic molt feliç de ser aquí. Tothom m'ha donat una bona benvinguda. Aquest és un gran club, però també una gran ciutat per viure-hi. Confio que m'adaptaré a l'equip el més aviat possible. Tendrem una bona química i espero guanyar molts de partits. És un jugador de mucho talento ofensivo. Es un buen tirador, pero hay una cosa que creo que hace especialmente bien, que también necesitamos, que es su capacidad para pasar.